Quan als 4 anys va començar a estudiar violí, no s'esperava que li vendria. Amb només 25 anys, Bernat Kecles és l'actual director de l'Orquestra de Cambra de Mallorca. Ara tindrà l'oportunitat de dirigir la Jonde, la jove orquestra nacional d'Espanya. Com que és una garantia de qualitat, no? Per al director és una oportunitat més especial encara. Són coses que surten cada 4 o 5 anys. Fa menys d'un mes que sap que ha estat seleccionat per participar en un curs de la Jonde destinat a directors menors de 30 anys. S'ha fet una convocatòria on s'han seleccionat d'entre centenars de sol·licituds 10 directors. Una oportunitat única per treballar amb els músics joves amb més talent del país. El que passa és que precisament treballar amb els millors músics joves significa treballar amb gent preparadíssima i també amb moltes ganes. I clar, això és una combinació fantàstica per fer feina. El curs el dirigirà l'italià Bruno Aprea entre el 2 i el 13 de gener a Saragossa. Treballarà amb tot les sinfonies 5, 6 i 7 de Beethoven. Necessita una dedicació exclusiva i diària. Abans de partir, Bernat Kecles dirigirà un concert amb l'Orquestra de Cambra de Mallorca. Serà aquest dissabte a l'Auditori d'Alcúdia i amb la col·laboració del clarinetista Víctor de la Rosa.